Suprem querelles per sedició, rebel·lió i malversació de fons públics contra el govern de la Generalitat de Catalunya i contra la mesa del Parlament per haver dut a terme l'aplicació dels resultats de l'1 d'octubre. El resultat d'aquesta denúncia ja el coneixem. Presó o exili per honestos del govern escollit democràticament pel poble de Catalunya, insisteixo, polítics honestos que han complert amb el seu programa electoral i amb un mandat democràtic, i tenint en compte que, a més, 2 setmanes abans, el 16 d'octubre, havien empresonat els presidents d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez. Amb tot plegat, van posar a la presó gent innocent, bona gent, que només treballava per tenir un país més lliure, més just i més digne. La resposta d'un estat espanyol fallit, democràticament fallit, que ha tocat fons, va ser judicialitzar la política en comptes de resoldre-ho amb diàleg i negociació. Els delictes que s'imputen en realitat són actes d'exercici de drets civils. A les manifestacions se les denomina actes tumultuaris, a les cassolades actes de violència, a la col·locació d'urnes sedició, a la defensa del dret a vot rebel·lió. I l'organització del referèndum és una trama criminal per cometre un cop d'estat. És el tarannà d'un règim autoritari en funcionament antidemocràtic en el qual, diem un cop més, la separació de poders és una quimera. Perquè es fa un ús partidista de la Fiscalia i perquè la independència judicial queda anul·lada completament amb la sistemàtica ocupació dels òrgans judicials per elements afins al PP, des del Tribunal Constitucional al Tribunal Suprem, o a l'inrevés, passant per òrgans intermedis. Si abans hem parlat de judicialització de la política, crec jo ara que podem parlar de politització de la justícia. El resultat de tot plegat és tenir presoners polítics. L'existència de presos polítics no té cabuda dins l'actual Unió Europea. Atenta contra els drets recollits a la Declaració Universal dels Drets Humans proclamada per l'Assemblea General de les Nacions Unides l'any 48 i també contra el Conveni Europeu per la Protecció dels Drets Humans i de les Llibertats Fonamentals adoptada pel Consell d'Europa l'any 1950 i, per cert, ratificada per l'estat espanyol. I no contents amb això, el govern del PP, juntament amb Ciudadanos i PSOE, ordeixen una resposta política que és l'anul·lació de l'autogovern de Catalunya a través de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Una aplicació abusiva i plena d'irregularitats des del mateix moment de la seva tramitació. Tant que ara s'han animat i han decidit aplicar l'article 55 a altres realitats polítiques que els fan nosa. És de domini públic que PP i PSOE van negociar l'aplicació de l'article 155, ja des de l'endemà mateix del referèndum, i que una militant del PSC, Meritxell Batet, hi va participar en un principi, i que en aquesta negociació es van redactar les mesures que inclourien el 155, cessament del govern de Catalunya, intervenció de les conselleries, tot i que de fet algunes ja estaven intervingudes des del 2015, i també dissolució del Parlament i convocatòria d'eleccions. Tot a canvi de què? De mantenir l'statu quo, de revertir la caiguda lliure que sofreix el PSOE a Espanya, d'arrencar un compromís de ben dubtosa fiabilitat, de reforma de la Constitució, per cert, per fer què i per anar on. Miquel Iceta, secretari general del PSC-PSOE, hi estava al cas. I si estava al cas el secretari general, hi havia d'estar al cas el president, un lleidatà de nom Àngel Ros. Heus aquí, doncs, que PSC-PSOE, el partit presidit per Àngel Ros, ha compartit estratègia amb PP i Ciudadanos. I no només en els darrers temps, sinó des de fa mesos.
Per exemple, en la despersonalització i la criminalització de l'independentisme, que si som antiespanyols, que si trenquem la pau social, que si adoctrinem, que si actuem contra la democràcia, que si som uns supremacistes, que si creem condicions d'inestabilitat econòmica, que si provoquem la fuga d'empreses, que si estem contra el diàleg i som uns violents, que si perpetrem un cop d'estat. Tot d'arguments que han verbalitzat indistintament uns i altres, no s'han distingit, i que han compartit. Com han compartit manifestacions, amb ells i amb ultres violents. Com han compartit l'estratègia de càstig, no ja contra el propi govern de Catalunya, sinó contra la mateixa Catalunya. Perquè fomentar la por i el sentiment d'inestabilitat social i d'incertesa econòmica és anar contra Catalunya. Com ho és col·laborar en la facilitació que les seus socials de les empreses marxin de Catalunya. Callar davant els atacs contra l'escola catalana, element essencial de cohesió i pau social. I sort que avui hi hem votat a favor. Col·laborar, hem votat a favor de la defensa, vull dir. Col·laborar en el descrèdit de la policia catalana. No dir res davant els escorcolls irregulars en instal·lacions públiques i en domicilis privats. Callar davant la violència policial i la sensació d'ocupació dels carrers per part de les forces de seguretat de l'Estat. Tolerar el boicot als productes catalans promogut des de l'espanyolisme més ranci. Tancar els ulls davant l'augment de la catalanofòbia. Mirar cap a una altra banda davant els empresonaments dels Jordis i els membres del govern de Catalunya. Inhibir-se davant la limitació i la conculcació dels drets civils contínuament amenaçats amb accions de fiscalia, jutjats i d'entitats que promouen fins i tot la denúncia. I no s'ha limitat a això el senyor Ros i el seu equip. El govern de Catalunya i la majoria parlamentària dels empresonaments. S'ho han buscat. I de l'aplicació del 135. Vet aquí que la víctima acusada de ser el botxí. El senyor Ros ha compartit pancarta i punts de vista, per exemple, en Societat Civil Catalana. I tothom sap quins postulats defensa aquesta entitat. El senyor Ros vota contínuament al costat de Ciudadanos i PP, partits que avui mateix han demostrat el seu anticatalanisme i el seu rebuig al sistema educatiu català que tan bons resultats per la cohesió social han donat al nostre país. Han votat contra mocions a favor de la democràcia o de l'eliminació del franquisme als carrers de la ciutat, o de millorar la qualitat de vida de la gent de Lleida. El bloc del 155 alineat. Tan alineat que el senyor Ros està governant a la paeria de facto amb Ciudadanos i PP. Es retroalimenten, fan canvis de cromos, col·laboren estretament i tenen tot el dret, encara que això sigui un frau a la seva massa de votants. Però no intenti fer creure, senyor Ros, que no ho fan, que no tenen un pacte de govern. Senyor Ros, la ciutadania de Lleida i del país sap que s'ha venut la seva ànima socialista i catalanista per una cadira i per la tranquil·litat de fer i desfer alcaldades. Per això, no facin declaracions institucionals contra la judicialització de la política mentre per darrere ho abonen. No faci presentar al seu grup municipal mocions, o millor, contramocions, que de tèbies no són ni declaracions d'intenció. Mocions que proposen acords contra els quals vostès en anteriors plens ja havien votat en contra. Mocions que diuen defensar coses que vostès a la pràctica no defensen. El primer punt diu: la relació de Catalunya amb la resta d'Espanya s'ha de basar en el diàleg, la cooperació i un treball permanent al servei de la ciutadania, dins el marc que situen les lleis de Catalunya, Espanya i Europa. Diàleg, cooperació, treball permanent? On eren vostès quan el govern del PP portava una vegada i una altra les lleis catalanes que vetllaven per la justícia social al Tribunal Constitucional? On eren quan van començar el boicot als productes catalans? Per què van donar suport a la facilitació de tràmits per canviar el domicili fiscal de les empreses catalanes? Al segon punt diuen: considerem que hi ha actuacions que generen alarma social i no són proporcionals a la causa ni a l'efecte que produeixen a la societat. En aquest sentit, podem situar determinades accions policials de l'1 d'octubre i la presó incondicional de representants públics amb caire cautelar sense sentències fermes. Considerem un bon acord de moció. Acordem considerar.
no s'atreveixen ni a asseverar, ni a denunciar, a dir amb fermesa que les actuacions policials i de fiscalia són desproporcionades i fora de lloc i que els empresonaments són injustos. Tercer punt, amb tot el respecte a l'administració de justícia i a la independència del poder judicial, demanem que s'apliqui una solució que permeti la sortida de la presó del vicepresident i de 7 consellers de l'anterior govern de la Generalitat, així com dels màxims responsables de l'ANC i d'Òmnium. Què passa? Els que exigim la sortida de la presó dels membres del govern i les entitats no tenim respecte per la justícia? En tenim tant que volem que estigui a l'alçada de les justícies més avançades en democràcia. I la justícia que patim a l'estat espanyol no hi està. Quart punt. Trametre aquest acord al Parlament de Catalunya, al Govern de l'Estat i al Poder Judicial. És l'únic punt que s'assembla a un acord de moció. Ara, no sé de què serveix dir que trametrem un acord al Parlament de Catalunya si resulta que vostès mateixos van acordar que s'havia de dissoldre. O és que no se'n recorden? No se'n recorden que la primera tinent d'alcalde i portaveu va a una llista electoral? No se'n recorden que hi haurà eleccions ara? Per tant, unes eleccions que certament no seran pas lliures si continuen empresonats els rivals polítics per complir amb el programa electoral o si els porten al jutjat per expressar les seves opinions i les seves idees. I abans d'acabar, senyor Ros, una pregunta. Per a vostè i per als 3 partits, per al bloc del 155, demostraran que són demòcrates i acceptaran les eleccions dels resultats de les eleccions del 21D si no els són favorables? Acceptaran el resultat si hi ha una majoria a favor de la República Catalana o continuaran permetent la violència i la repressió per imposar la voluntat del govern espanyol a la població catalana, del govern espanyol i dels seus socis? Permetran que es guanyi per la força on no hagin guanyat per les urnes? No espero que em contestin, però estaria bé que ho fessin. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vega. Té la paraula la ponent de l'altra moció, malgrat que ja l'hagi explicat el senyor Vega, però donem l'oportunitat també a la senyora